El gimnàs de l'Institut Salvat Papasseit acull 2 vegades per setmana aspirants a artistes de circ, o podrien ser-ho, ja que en realitat són alumnes d'ESO que participen en el projecte Com Moure's. Intentem que a través del circ descobreixen altres capacitats seves, que coneixem una altra manera de treballar en grup i també que descobrin el món del circ, que potser s'animin a ser artistes de circ. Tenen entre 12 i 14 anys i treballen tots junts sense fer diferències d'edats. Es vol que a través de les disciplines del circ aprenguin aspectes pedagògics, però també altres temes. Inclou la música, inclou el moviment i pot incloure des de les fórmules matemàtiques, perquè fer malabars en el fons és una seqüència numèrica. Per mi una cosa que aporta molt al circ és una autoestima. La participació en aquest projecte és avaluable. Això vol dir que els 15 alumnes que en formen part tenen millor o pitjor nota en educació física depenent de la seva implicació. A alguns conèixer el circ per dins els ha sorprès. Em va sorprendre molt les coses que la gent feia, la força que teníem, perquè des de fora no es veu la força que es necessita. Lo que más me gusta es acrobacia. Llevo desde pequeño haciéndola, me gusta mucho. Y ahora que tengo la oportunidad de hacerla, pues la haré. Els avenços que fan es podran veure a finals de maig, ja que estan preparant un espectacle obert a tothom a la central del circ.